La Nilstar de Blanes aposta per crear un fil de més qualitat per tal de crear un lloc en el mercat. Això comportarà que aquesta fàbrica produeixi menys tones, però el producte tindrà més valor afegit i el preu també serà més elevat. Les màquines de Nilstar segueixen funcionant a bon ritme al mateix temps que s'obre una nova línia de producció. A més, des de UGT confien en que al llarg d'aquest mes de març es necessitarà més personal. I és que la indústria de Blanes està treballant en un nou tipus de filatura amb més valor afegit. Això fa que, tot i no augmentar excessivament el tonatge de la filatura, sí que la Nilstar tindrà més ingressos per vendre un fil més car. No es competiria tant amb tonatge, amb quantitat de tones de fil, sinó amb la qualitat d'aquest fil. Seria un fil d'alta gamma, a nivell d'alta costura, de productes de primer ordre, que donaria prestigi, evidentment, a una marca que, d'altra banda, ja té aquest prestigi. A més, la previsió és de seguir creixent fins a tancar l'any, en què haurien d'acabar-se tots els processos d'ERO iniciats ara fa aproximadament un any i que afecten a 200 treballadors. Ara recentment s'han incorporat 15 treballadors més i en aquest moment ja estem rondant els 100 treballadors a ple rendiment a Nilstar. Nosaltres confiem que al llarg d'aquest any 2017 augmenti encara molt més. Estem pendents de les comandes que puguin haver-hi, però ens agradaria acabar l'any amb 40-50 treballadors més a Nilstar i amb una situació de prejubilacions, etc., que hagués pogut donar sortida a les complexes situacions individuals que hi havia en el seu moment i que hi ha encara en aquest moment. Des del sindicat asseguren que hi ha un canvi important d'actitud per part de la direcció de l'empresa des del moment en què es va reactivar l'activitat a Nilstar. I això es pot comprovar amb els nous tractes comercials que estan obrint als Estats Units i també al mercat asiàtic.